Diuen que si l'oroneta ha vingut ja tenim l'estiu damunt i a l'oroneta arribada fora hivernada. I cosa bona, certa és, que des de fa unes setmanes el seu cant tan característic ja el tenim ací, a casa nostra. Ara que tu i jo tenim les ales de 1000 ocells... Bé, quina meravella, avui super ben acompanyats, som molta gent, tornen les oronetes i Almenara podríem dir que és la capital d'esta zona en quant a la seva acollida, no podríem dir? Dóna gust perquè moltes vegades incomplint el Codi Penal, fins i tot n'hi ha molta gent que per la molèstia dels excrements destrueix els nius. La mayoría todas vienen de África, de pasar allí el invierno. Es un ave, está volando continuamente. Podríem estar hores i hores parlant d'oronetes, però ara, si vos pareix, bé, me'n vaig en Rafa perquè m'acabe de contar com Almenara ha rebut enguany les oronetes i en res ens tornem a juntar i seguim parlant, no? Perfecte. Pues vinga, va. Rafa, a veure què me contes. Interessantíssim. I Rafa, com d'important és que la ciutadania aprenga a conviure amb les oronetes? Hem de tornar a aprendre perquè en els últims anys, per allò de que embruten, n'hi ha molta gent que els lleva als nius en graneres i això incompleix el Codi Penal perquè són espècies protegides i també la gran neteja que fan d'insectes molestos. Cada oroneta menja això, com 800 a 1.000 mosquits diaris. De fet, si ens fiquem a fer comptes en les oronetes que dius que hi ha a Almenara, podríem parlar de més de 50 milions de mosquits en una temporada, no? Això només en les d'una façana. I tot i que siguin un poquet brutes, ja diuen que més embruten bou que sent oronetes. I n'hi ha un refrany estès que diu que llevar els nius d'oroneta dona mala sort. I ho poden comprendre perfectament, perquè si lleven la protecció que ens donen, estem mal abocats de cara al futur. Tinc una guitarra que crida auxili quan plora el món. Altra vegada, Ja veu acabar. tots junts i passem de veure oronetes al cel a veure-les a la paret, perquè un dels objectius principals també és transmetre este missatge als més menuts. Perfectament. Tenien clar des del principi que els instituts i centres escolars eren el futur. Ten en cuenta que desde principios de siglo que se calculaba una población en la península de aproximadamente 100 millones de ejemplares, se han reducido a 65. Per motius com estos, este missatge ara pren més força que mai, així que vaig a veure els més menuts que es conten des dels centres educatius. Vinga, moltes gràcies, Molt bé, doctor. gràcies. A tu. Mirales, com esteu? Hola, molt bé, i tu? Bueno, dos professores de biologia de dos instituts diferents, però esteu ben implicades per transmetre a l'alumnat temes relacionats amb el medi ambient, no? Ho intentem. Intentem. Barregem les arts escèniques, les arts plàstiques i, a més, les assignatures de biodiversitat per a conscienciar l'alumnat. D'esta manera intentem que l'alumnat se fixe més en la biodiversitat urbana. Bé, i és que m'han dit que a l'Institut estan naixent ara mateix un projecte que jo no em vull perdre. Vinga, vaig a veure si el trobo. Vinga, adeu. Som ocells que canten de nit, inflem el pit inaugurant matí. Recordeu que portem una trajectòria hacia el centre, de pintar murals. Este va ser el Mavi. que pintarem l'any passat. Oi? Quin grup d'artistes s'espera així, muntat, i en un bon exemple del que vau fer, Sí, i enguany us passa. teniu un projecte ben interessant, eh? Anem a col·laborar en un artista, però bueno, que t'ho expliquen els nostres alumnes que saben... Les nostres artistes. Vaig a veure què me Nostres poden contar. artistes. Com esteu? Vamos a realizar un proyecto, bueno, mural, como ha dicho Mavi, en colaboración de una artista urbana que se llama Alba García. Y después empezamos a hacer unos bocetos y luego ella los juntaba para hacer el mural. Suposo que serà ben important per a vosaltres el missatge que transmeteu en un mural com este. Pues bueno, pues supongo que, claro, por supuesto, porque es importante concienciar sobre todas las aves que necesitan protección, sobre todo para plagas como son los mosquitos. Converses de balcons, de sortir el sol.